Mire, sí, si algú es pensa que per dir unes frases en català això és el més rellevant, que s'ho pensi, em sembla molt bé. Jo crec que el que ha expressat la visita del papa és que el papa avui, el missatge de Benet XVI està profundament allunyat del sentiment d'aquest país, del sentiment d'aquesta societat i del sentiment de l'Església de base. I encara ens ratifiquem més amb la necessitat de separar Església d'Estat i que els nostres representants no vagin a missa. Si volen anar com a creients, que vagin, però que no vagin en funció d'allò que representen. I encara ens ratifiquem més amb la necessitat d'un estat aconfessional. I encara ens ratifiquem més amb això, que el seu missatge és antic i que, per sort, el nostre model de família, el nostre model de societat, el com s'estima la gent, tot és més normal. Tot és molt més normal. I me n'alegro, eh?